deia Josep Pla, la fruita, com menys viatjada, millor. Això vol dir que és millor sempre menjar fruita del nostre territori, perquè d'aquesta manera conserva molt millor les vitamines, sobretot la vitamina C, que es perd molt pel transport. Avui en dia, aquesta fruita del nostre territori es coneix com fruita quilòmetre zero. Igual que és important que la fruita sigui de proximitat, també és important que sigui de temporada. I l'estiu és la millor època perquè hi ha més varietat de fruites i més quantitat. Les principals fruites de temporada d'estiu són la poma, la pera, el préssec, la nectarina, els aurecocs, el meló, les maduixes, les cireres, la pruna. I què ens aporten aquestes fruites? Ens aporten fibra, que millorarà el trànsit intestinal i, a més, serà un preventiu del càncer de budell. També ens aporten carotens, que servirà per la mucosa de l'aparell respiratori, de l'aparell digestiu i millorar, sobretot, la visió nocturna. I vitamina C, que ens anirà bé per millorar l'elasticitat cutània, pel sistema immunològic i per fabricar els principals neurotransmissors que ens ajuden a viure, pensar i sentir.